A nivell emocional i de producció també m'ha agradat molt que tot el projecte, sí que hi ha homes involucrats, però les figures més importants, fins i tot escenografia, maquillatge, perruqueria, producció, tots són dones. Llavors, per mi era molt maco participar en un projecte on hi haguessin, quasi tots fossin dones dins la producció, perquè, com sabem, és quasi impossible trobar projectes on els pilars fonamentals dels projectes siguin dones. A part, la temàtica m'agradava molt i he pogut representar una dona que m'han deixat triar lliurement la que jo volgués, si no potser no ho hagués fet, que per mi és important, que m'ha influenciat en determinades coses a la meva vida o que m'hi puc sentir identificada. Llavors m'ha agradat molt la llibertat que ens han deixat en tot moment d'escollir la dona, la foto que volíem, d'explicar el per què l'havíem escollit.